La ciutat de Santa Coloma de Gramenet està de celebració perquè la seva escola municipal de música n'ha fet 40 anys i és gairebé obligatori mirar enrere per veure com es va gestar aquest gran projecte de ciutat. No podem deixar de banda que a Santa Coloma i arreu les escoles de música neixen de la mà de la recuperació dels ajuntaments democràtics, perquè la cultura, si bé hi existia, estava clarament relacionada només amb unes determinades classes socials abans de la democràcia. La democràcia i la conseqüent estabilització dels ajuntaments democràtics va permetre disposar d'ensenyaments artístics, entre els més importants, els ensenyaments musicals. A Santa Coloma hem de recordar la història de persones que van estar al capdavant d'aquest projecte. Als inicis, la Maria Rosa Vidal, també el José Luis Guzmán i molta altra gent que va fer possible que de manera molt incipient la nostra ciutat comencés a tenir ensenyaments musicals. Des d'aquells moments fins al dia d'avui, on hi va tenir un paper molt destacat també la Montserrat Olivés, quan ja va negociar amb el Departament de la Generalitat de Catalunya, el Departament d'Ensenyament en aquell moment, que els estudis s'incorporessin a la ciutat de Santa Coloma al concepte europeu, per deixar de ser una escola elemental de música i poder ser l'escola de música que avui coneixem, han passat moltes coses. Les més importants, les històries d'èxit dels alumnes i les alumnes, que a dia d'avui participen arreu i s'han format en l'escola de Santa Coloma de Gramenet. Però per altra banda, i no vull deixar d'esmentar-ho, l'Escola Municipal de Música ha estat un referent de ciutat també en clau d'inclusió. Projectes com el Musicalment, que ha permès la participació de persones que tenen qualsevol tipus de discapacitat vinculada a les qüestions de la salut mental. O bé, projectes inclusius com va ser el Santa Coloma Sona, que ha permès a escoles de la nostra ciutat apropar els coneixements musicals als nens i les nenes. I, com no, la recuperació de la banda de Santa Coloma. Tot això ha estat possible gràcies a l'Escola Municipal de Música, que és, com deia, un ensenyament fonamental també molt relacionat amb el nostre enfortiment democràtic com a societat colomenca. Per molts anys de vida a l'Escola Municipal de Música. El seu projecte està clarament relacionat amb la resiliència i l'estima per la humanitat i els valors democràtics de Santa Coloma de Gramenet. Per tant, és la millor aposta que la nostra ciutat va poder fer en el seu moment per oferir al conjunt de la ciutadania un espai de creixement personal i també de creixement col·lectiu. Per molts anys. El concert d'avui, per mi, és un regal. És molt emotiu i són uns altres tipus de nervis també que tens per a l'hora de sortir a l'escenari. És molt emocionant, evidentment, sí. I avui pensava, podràs amb tota l'emoció de veure cares conegudes que fa molt de temps que no veus. Tornar és com que representa, quines millores has fet, no? Com a persona i com a pianista, no? I com a músic, no? A una de les meves cases, que sempre consideré que és part de mi, però també casa meva. També perquè el tracte sempre és, a nivell humà, és un tracte sempre molt bo i és una experiència que per mi és molt acollidora. Tocar aquí sempre és un plaer enorme. Que tornin molts records de cop, tots aquests primers records de l'escola, dels companys, dels concerts en aquest auditori. Tot ho tinc molt dins, està integradíssim dins meu. Aleshores és una sensació estranya perquè és molt intens, perquè és
sento el record. Aquesta vegada va ser com sí que una sensació, necessitat de demostrar una mica, no? El que més il·lusió em fa no és tant cantar, sinó cantar per vosaltres, no? Cantar per l'escola i per tota aquesta gent que per mi us considero una família. I molt feliç, la veritat, de poder expressar-me a mi mateix com a músic, al lloc que m'ha vist créixer i m'ha fet músic. És molt emocionant el fet de tocar en el 40 aniversari, quan vaig participar en la gravació del disc del 20 aniversari, i clar, són 20 anys més tard. I m'agrada veure que l'escola continua amb el mateix esperit, amb la gent igual, o almenys això sembla, igual d'emocionada i d'il·lusionada en continuar amb el projecte, i que la cosa cada vegada es fa més gran i que hi ha més alumnes que surten tocant millor. Llavors, clar, per mi significa molt. Em van oferir, quan era molt joveneta, si volia fer classes en una escola que començava a Santa Coloma, i així va ser. L'any 1980 vaig començar a fer classes aquí al Foc Nou. Feia moltes classes particulars, moltes, perquè a Santa Coloma no hi havia un lloc on poder treballar per la ciutat. I finalment, quan es van convocar places de professor perquè es muntava l'escola de música, doncs m'hi vaig presentar i em van agafar. I recordo molt bons moments amb els companys que tenia llavors, que era el Joaquim Rico i el Herman Pizzanelli. Al Foc Nou vaig estar uns quants anys, fins que vam passar al Ferran de Sagarra. On no teníem ni calefacció, estàvem sota la teulada i feia un fred que pelava, que a l'hivern havíem de fer les classes amb guants i bufanda. I els pobres nens també ho passaven bé. Quan finalment però es va decidir per part de l'Ajuntament que ens passaven en el Can Roig i Torres, va ser una gran alegria perquè finalment teníem un lloc on poder treballar amb un mínim de condicions. I vam baixar al carrer i recordo perfectament que la meva mare em va dir «Mira, aquí és on et portaré que facis música». I jo vaig veure totes les escales aquelles cap amunt, perquè clar, tot això eren escales. I una punxa així com de castell de bruixes feia una por i jo li vaig dir «No, jo aquí no vull venir». Em van ja ficar de cop en un grup on no coneixia ningú, però bueno, a poc, a partir de cant coral, llenguatge, les classes comunes, i després, a partir dels projectes que també feia a l'escola, doncs vas coneixent a la gent, també amb els sopars que s'organitzaven a Can Roig i Torres i sobretot amb els concerts. Me'n recordo que ens trobàvem el divendres, tots, i a partir d'aquí doncs, un dia parlaves amb un altre. Quan fas música també desenvolupes un tipus de sensibilitat que fa que es desenvolupin amistats bastant profundes o bastant, no sé, especials, crec. Recordo els assajos de Cançó d'amor i de guerra i la mítica escena, no? Que ens fèiem un petó, no? I tothom, s'han fet un petó a la boca, com si allò fos, no sé. Yo los recuerdos que tengo en esta etapa como alumno en los años 90 es sobre todo de sentimientos, de experiencias, de conciertos, persones que coneixia. I vaig fer piano amb la Montserrat Olivés, sí, va ser el meu primer contacte aquí a l'escola. Després vaig fer llenguatge amb el César Puente i amb el Víctor Soler, grans professors que també estimaven moltíssim la pedagogia, inventar mètodes i ensenyar. Després vaig fer piano també amb el Daniel Ligorio, amb l'Àlex Ramírez, amb el Bernat Bofarull Cambra. Per tant, sí, personatges que després ens hem anat trobant durant la vida musical. Va ser director el Josep Lluís Guzmán, flautista. Anteriorment havia estat la Maria Rosa Vidal. Juntament amb la Maite
crec, i la Maria Rosa Vidal, que no hi és ja fa un temps, som els més antics de l'escola, que van començar el 78-79. I ara també he de dir que els meus companys que s'acaben de jubilar, menciono el Carles Martínez i Eroles, també, que és professor de guitarra, i el Jesús Jadó, també gran amic, gran company, que també està a punt de jubilar-se, i ja som tres professors comptant també Montserrat Olivés, que ja fa un temps també que es va jubilar. Mica en mica es va intentar anar ampliant els instruments que es donaven. A tot això va haver-hi una gran crisi, que l'Ajuntament no tenia diners i que no hi havia massa voluntat política en aquell moment per mantenir l'escola per part dels qui tenien el govern. Alguns van proposar noms, a mi se'm va consultar i jo vaig dir que em semblava molt bé i va ser quan va entrar el Juan José Olives Palenzuela. Penso que va fer tota una remodelació de professorat, va fer tot un plan pel conservatori i va ser un punt d'inflexió molt positiu aquest canvi. Però també en aquella època es van impulsar el que eren els concerts en 3/4. Que això és una cosa que recordo que Juanjo Olives tenia molt clar, d'impulsar o de motivar la capacitat interpretativa i artística dels professors. Llavors això va ser una gran iniciativa que encara ara es manté, després de 40 anys, encara es manté, no? Amb l'implantació del violí i del violoncel ja teníem els instruments de corda, la flauta travessera, ja hi havia representació dels instruments significatius, diguéssim, per demanar ser conservatori. I se'ns va concedir ser conservatori elemental, que era el que aleshores hi havia. Després, quan va venir la LOCSE, va ser quan els conservatoris elementals van desaparèixer i només hi ha conservatoris de grau mig o escoles municipals de música que poden tenir reconeixement i el projecte educatiu com conservatori, però han de tenir unes instal·lacions i una quantitat de professors i alumnes que no hi podíem accedir. Realment tot l'entorn on tu has tingut el primer contacte amb la música, on has començat a fer els passos com a músic, fins i tot ja més endavant, quan decideixes que t'hi vols dedicar, com els primers passos professionals que fas aquí, deixen clarament una empremta en el músic que tu ets. Jo ho noto, sé que vinc d'una escola municipal, sé que vinc d'una escola petita, amb tot el que comporta, i no és un conservatori per les coses bones i per les coses dolentes. Quan el Montserrat Olivés, que va assumir la direcció del centre, doncs em va proposar entrar en el seu equip directiu com a secretari acadèmic i vaig estar bastants anys dintre d'aquest equip directiu vivint tota aquesta etapa històrica en aquell moment de l'escola, on es començaven a posar les primeres pedres del que seria l'escola moderna com la coneixem ara. I així va ser fins al dia que vaig plegar per anar-me'n a fer de regidora, que se'm va proposar la regidoria de Cultura com un element més per impulsar un canvi per millorar de l'escola, que va ser la remodelació total de l'escola i la construcció de l'auditori. Clar, tot això ha canviat moltíssim de com era llavors. Em recordo molt de l'aula del pati, perquè allà fèiem cant coral, fèiem llenguatge. Llavors sempre era una odissea quan estàvem a l'edifici principal i començava a ploure a bots i barrals. Llavors havíem de creuar el pati, allò era correm, correm, correm. Després aquí hi havia la zona matorral, que passaven coses entre alumnes, llavors sempre estaven comentant a veure quines eren les notícies. Aquesta és una escola que és com una gran família. Portes molt de temps i hi ha de tot. Hi ha baralles, hi ha carinyos, hi ha molta estimació, però al final sempre hi ha com una energia que tira cap endavant,
i fa que sigui una escola doncs, que tingui una trajectòria i un tarannà impressionant. L'amor incondicional dels professors, del César, del Josep Maria, tota aquesta incondicionalitat a l'hora d'estudiar, de fer música, de com veure la música, com tractar-la. I, de fet, va ser gràcies a això, a aquesta llum, que crec que vaig trobar també el meu camí. Dintre de l'etapa que a mi em va tocar viure com a responsable de l'escola, doncs, un dels fets crucials va ser la construcció de l'auditori. Aquest gran projecte de l'auditori i tota la moguda que va significar que vam haver de marxar durant 2 cursos a l'escola Pallaresa, tot el trasllat, els pianos, tota aquesta infraestructura, recordo, semblava tot com molt difícil, ens en sortirem i caram, ha sigut un canvi brutal el fet de tenir l'auditori. Pels alumnes, per nosaltres, per les relacions a l'exterior. Clar, la tornada aquí, allò va ser fantàstic, va ser un dels moments també que jo he viscut més platòrics, perquè va haver-hi com un boom de matrícula per les noves instal·lacions. Hem de pensar que la construcció de l'auditori no només va suposar disposar d'un espai per fer concerts òptim, sinó també la remodelació de l'antic edifici. Es van remodelar parts de l'antic edifici, es van construir noves aules, amb la qual cosa això va suposar un impuls per l'escola molt important. Tinc la imatge de l'aula entrant a la dreta i tinc la imatge d'entrar i veure tots els murals que hi havia dels petitons colorejats amb els instruments i em va quedar molt gravat el primer instant d'entrar aquí. Jo recordo 2 o 3 moments de l'escola que la cosa estava una miqueta complicada, més que res per el volum que suposa mantenir una infraestructura d'aquestes característiques. També perquè no hi havia una estructura sòlida i no se sabia massa com muntar-la. No hi havia potser una massa bona entesa entre la direcció, el patronat, els polítics. Jo he de dir que l'Ajuntament de Santa Coloma, a partir de que entra la Manuela de Madre d'alcaldessa, fins al dia d'avui, si som objectius, hem de veure que sempre ha estat al costat de l'Escola de Música. I jo penso que sempre hem de veure que una cosa és l'ideal i una altra cosa és lo possible dintre de les nostres possibilitats. A partir de lo possible podrem créixer. Si ens estavellem pensant només en l'ideal, caiem. Cada director ha portat la seva llavor, la seva manera de fer, no? I en cada direcció s'han fet coses, per tant, és com un complement, no? Cada director no parteix de zero, sinó que hi ha tota una feina feta, i això es podria discutir, si millor, si pitjor, però hi ha una feina feta i l'important és que l'escola tira endavant. He tingut uns bons referents. O sigui, jo sempre considero que m'he fet persona, diguem, aquí a l'escola, perquè vaig començar molt jove i he après molt fent classes, he après molt de tots els equips directius que han anat passant per l'escola. Puc dir que tot el que he fet, ho he fet perquè he tingut un equip que m'ha ajudat i que anem els 3 tots a una. Al entrar aquí como profesor, viniendo como alumno, claro, el primer año fue bastante impactante porque hay que considerar que son los referentes que uno tiene, es la gente que uno admira, ¿no? O sea, por mucho que entres como profesor y estés perfectamente preparado, luego verte de igual a igual realmente no te ves, porque realmente no eres igual, es decir, tienen un bagaje, una experiencia que tú no tienes. Sin embargo, sí que tengo que decir
quiero decir que realmente se me ha facilitado mucho el camino. Es decir, son amigos de toda la vida, por decirlo así, compañeros nuevos de trabajo, pero que hace muchos años que conozco y realmente es muy gratificante ver cómo te ayudan en todo momento cuando hay algún tipo de problema. La majoria dels mestres, almenys els que vaig tenir jo, s'estimaven molt la seva feina. Notaves que, a part de la música, s'estimaven molt ensenyar. I això, com a alumne, ho reps molt i marca molt. Tenir la sort d'haver tingut professors que són músics, que toquen, que tenen aquesta experiència musical i que te la saben transmetre és superimportant. Jo recordo els divendres és sortir del llenguatge musical i anar directament als concerts de l'auditori. I aquest contacte en una ciutat com Santa Coloma, tan directe, amb intèrprets de qualitat, crec que ens ha enriquit a tots. Me'n recordo al hall de l'escola, tots apinyonats allà a l'escala per veure el piano, que molts cops no ho veies, però senties la música i res, això era una experiència que jo no havia viscut mai i jo crec que des d'aquí em ve l'afició de veure concerts, de tocar i... Havíem d'obrir les portes, però s'omplia fins i tot l'escala que pujava, jo recordo perfectament, no? I ho vivíem, i jo sempre deia, m'estimo més que no hi capiguem en un auditori petit i que ens hàgim de queixar que no estem còmodes, que tinguem un auditori magnífic i que no vingui la gent, perquè no és l'auditori el que fa la música, són els músics i és el públic. Entonces, ese intercambio, esos comentarios antes y después del concierto, eso era lo divertido. Des que era petita, que vaig poder crear sempre vincles a través dels professors i també dels amics i companys que tenia. En mi caso, cuando se divorciaron mis padres, también fue un momento un poco delicado. Entonces me ayudó mucho refugiarme en la música. Sobretot perquè va ser durant l'adolescència. Clar, tot aquest moment que es va construint el cap, que es va construint el pensament, no? Que tot t'afecta molt més. Tener un espacio donde poder ofrecer tus sentimientos a través del piano o a través del canto coral o lo que sea, y que esos sentimientos se vean bien recogidos por tus compañeros, por los profesores y por el público, es lo más agradecido que he sentido en mi vida. I jo em vaig sentir sempre molt ben acompanyada. En el procés vaig sentir que se m'ensenyava el que jo estava preparada per aprendre en aquell moment, en tota la meva etapa d'estudiant. El pas per aquí, aquesta etapa, és per mi, són els meus fonaments i és com m'he anat construint i d'on parteix la meva estructura. Insisteixo, penso que les classes individuals d'instrument són claus, és la feina de base. Però llavors hi ha el fet de que puguin tocar en grup ja de ben petits, o sigui, tenim 11 agrupacions, tenim 3 orquestres de corda, des de petits, l'orquestra, la Camerata Gramenet, de vent també tenim minibanda, el Little Wings, el Silver and Black, la banda que ha sigut també, penso que un projecte també social important. Ara tenim també 3 grups de guitarra, petits, mitjans i grans. Hem vist que potenciaven molt els grups i no volien deixar de banda els instruments solistes com és el piano, i tenim la Setmana del Piano, que ja fa 7 anys que funciona, on tenen l'oportunitat de tocar tots els alumnes de piano. Formació des de taller de nadons fins a música per a adults. Això ha donat peu a que tenim un taller de nadons que ja fa una temporada que funciona. Hem pogut començar també a treballar amb nens de 3 anyets en amunt i també hem pogut ampliar per dalt. També tenim un taller d'adults i un cor d'adults que acompanyaria, diguem, a la tradició que tenim de cant coral, que ha tingut l'escola de sempre, que ha apostat pel cant coral, i ara actualment tenim 3 cors més, el cor infantil Can Roig i Torres, el vocal ensemble, el cor jove, que ens permet fer un treball vocal, penso, important.
Vam fer tota una reestructuració i això també ens va permetre fer uns tallers de vent metall i ara actualment podem dir que tenim tot el trompa, trompeta i trombó. I també clarinet saxo, sí que hem pogut ampliar, i bateria, percussió i bateria. I també tenim un tret distintiu que tenim des dels inicis, des de principis que es va crear l'escola, doncs tenim un instrument que no és dels habituals, que és l'acordió. La veritat és que de gran te n'adones una mica que no era tan comú, no?, que l'escola tingués tanta activitat. Hem fet moltes coses. Crec que tenim la sort de tenir diferents espais, no?, com és aquí l'auditori, ara, com és també el Teatre Segarra i les col·laboracions que hem fet allà, no? I fins i tot això, després amb la guitarra, intercanvis a... Kirchheim Untertech, vam dormir dins de cases de famílies, amb companys que estudiaven allà a l'Escola de Música i, clar, és una de les primeres vegades que surts de casa i amb aquesta excusa musical. És una experiència realment impressionant, pensant en l'alumnat, pel professorat també, evidentment, contacte, inclús intercanvis a l'estranger, no? Doncs, amb diferents cultures i diferents maneres de fer és molt enriquidor. Però pels nanos sempre hem dit que hi ha un abans i després d'un intercanvi. Sí, jo és dels records més indescriptibles que podria explicar. Sobretot quan vas fora, perquè realment jo recordo l'esforç titànic que fan els alumnes i que realment sents concerts que potser amb un concert habitual aquí a l'escola no és tan així. Es crea una energia especial, hi ha una emoció per part de tothom que s'ha de viure. Jo crec que és dels moments més bonics de tota la història de l'escola, diguem, de tots els projectes en els que he participat. Mira, la motivació, jo crec, per part meva ha estat el fet de tenir un pla director molt ben treballat, amb uns objectius molt clars, i rodejar-te de gent que fa pinya amb tu. Jo crec que hem aconseguit aquests anys que tot el claustre doni el millor de si mateix. A mi em va fer sentir molt bé, vaig ser molt feliç i ho vaig ser molt amb tota l'organització dels concerts, de les classes, del tracte amb els pares, fer participar els pares dels sopars de final de curs, del muntatge dels intercanvis. Era una mica com fer una gran família que tots vivíem i expandíem la nostra experiència viscuda a través de la música y de la escuela de música a la ciutat. Esto a mí me sirve no como mera propaganda, sino para que se vea la evolución de la escuela. Fíjate, concerts en 3 quarts, cicle de concerts, orquestra, concerts, audicions, o sea, concerts, intercanvis. ¿Qué ha hecho la escuela últimamente, en los últimos 10 años? Abrirse al tejido social de Santa Coloma. Ya no son solo los conciertos, ya es colaborar con las escuelas de primaria, con las escuelas de secundaria, con las audiciones escolares, con proyectos de ciudad, con AMAME, ¿no? Asociación de Malas Mentales, etcétera, etcétera. O sea, ha habido ahí un giro copernicano en lo que es la implicación de esta escuela con la ciudad. Y eso lo encuentro muy importante, porque esta es una escuela municipal y tiene que haber un retorno social. Y este retorno social se demuestra con el paso del tiempo, que aquí no había tanto. Y eso no quiere decir que fuera una mala escuela, simplemente que ha evolucionado. I no m'atreveixo a dir com veig el futur. Jo ja aposto en que puguem treballar com fins ara i sobretot que no perdem la idea de que som un equipament municipal
i que es pot fer moltes coses per la ciutat, que és molt important no perdre aquest contacte fora de l'edifici. Perquè si no sembla com que la música és això, pels alumnes que tenim aquí, i realment no. Realment podem donar bastant més de sí. Jo crec que tenim projectes socials que aquests podrien anar més enllà i de fet també estem intentant treballar per millorar-ho, com és Santa Coloma Sona, amb les escoles d'alta complexitat, Santa Coloma Sona Més, i totes aquestes relacions que tenim al projecte de Musicalment que fem amb l'associació Amame. I penso que l'important d'aquí al futur és no perdre la il·lusió i treballar molt. Diguem-ne que primer necessites trobar la teva identitat com a músic per després encarar-te a situacions que són sempre difícils. En la carrera de músic hi ha moltes situacions que són molt complicades i n'has d'estar molt segur. Llavors, si no tens l'oportunitat de que hi hagi un lloc que t'estigui nutrint de tenir la teva pròpia personalitat com a músic i com a persona també, evidentment, és més complicat afrontar certes situacions. I jo crec que aquí, en Can Roig i Torres, vaig sentir que vaig poder créixer com a persona i com a músic. Sinó a través de la música, conèixer la gent, compartir moments, viatjar, fer concerts. Aquest moment és, a part del concert, que és com el punt culminant, però tot això que et porta de conèixer gent, de tocar amb gent, d'aquest cúmul d'emocions, jo crec que és, per mi, el millor que és. Jo sóc qui sóc gràcies a la música, o sigui, si no hagués fet música, tota la disciplina, l'esforç, la gratificació que comporta, la col·laboració amb els altres, jo crec que no l'hagués desenvolupat mai al nivell que ho tinc ara. Els teus primers referents, professors del teu instrument, suposo que t'ensenyen molt i que marquen molt pel futur, i crec que, clar, que tota la teva trajectòria es veu influenciada per tots els anys que estàs aquí. Un cop t'hi fiques de ple, no es pot separar la persona del músic. I jo crec que un quan toca com és, i pot saber molt de la persona tocant i al revés, no? Quan faig música és quan més jo soc. És quan deixo de pensar, és quan deixo d'interpretar, inclús és quan soc, és quan xorro de vivència i per tant és tot. L'ambient, els professors, els concerts que es fan a l'auditori em van ajudar a fer un clic intern que em va ajudar bastant a decidir-me i decidir fer les proves d'accés per l'ESMUC i el Liceu, que les vaig preparar aquí. Una mica en ajudar-me a decidir que volia canviar de piano a cant i que volia dedicar-me a cantar, que volia ser solista. I que sempre he tingut el suport per poder seguir endavant tocant i fent música, que era el que volia. I la veritat és que em fa feliç poder tornar per cantar amb amics amb els que fa molts anys que cantem, per veure la família aquí i poder sentir que he marxat però que encara tinc un lloc, tinc un escenari aquí. Un munt d'hores hem passat aquí a l'escola, no només fent classes, sinó que pràcticament vivia aquí. O sigui, hem passat tota la tarda aquí. I el meu record és que, de fet, ara encara ho és que és com una petita gran família. La música és com un motor que em fa aixecar cada dia, realment. Es mi vida. Pero la música en sentido global, es decir, no el piano. El piano para mí siempre ha sido una cosa más. Un eje importante, pero una cosa más. Igual que toda la teoría de la música, igual que los aspectos pedagógicos, la salud del músico, la gestión, por ejemplo, de un centro, tantas y tantas cosas que es absolutamente inabarcable. Porque ya sabemos que la música se puede ver desde todos los prismas posibles y no te los acabas. De hecho, yo sigo formándome desde que acabé la carrera, yo sigo siendo alumno. Yo creo que toda mi vida seré alumno, toda mi vida. Professor no lo sé, però alumno, des de luego. En aquesta pandèmia ho hem vist claríssim. El que salva les persones és la cultura, és l'art. No és només l'economia. I és clar que l'economia fa falta, però això mateix
Doncs per sort nostra tenim una colla d'exalumnes que estan professionalitzats i que estan guanyant-se la vida amb la música. I els que no, doncs tenen tot aquest bagatge dintre seu. I això a mi m'ha fet molt feliç. He pensat molt en què m'ha portat fer música. Per una banda, crec que trobar-me a mi mateixa, perquè al final ha sigut decidir apostar pel que jo soc. I definir i polir moltes coses, perquè al final, quan estimes tant un camí, l'has de cuidar molt. I t'has de cuidar a tu mateix també, i has de cuidar molt el que penses, i com ho penses, i com construeixes tot. I per mi és fonamental que aquesta llavor està aquí, està a l'escola, i ha sigut, i sempre ho he dit, una llavor molt potent, molt fèrtil, que m'ha donat molta empenta i molta força per mirar cap endavant i mirar sempre amb llum, que per mi això és molt important. La nostra Escola Municipal de Música és una font de coneixement, però també de valors i de capacitat de transformació social, el qual per nosaltres és un veritable orgull i com a govern municipal apostem i seguirem apostant fortament per recolzar l'Escola de Música i a les famílies perquè totes les famílies que puguem ajudar puguin accedir a estudiar música i apuntar els seus fills i filles a la nostra escola municipal. Les persones que estudien a la nostra escola aprenen a gaudir, a tenir sensibilitat, a compartir amb altres companys i companyes, a desenvolupar la seva sensibilitat també amb altres aspectes de la vida i en aquest sentit tot el nostre recolzament i la nostra empenta per seguir endavant després d'aquests 40 anys. A més de coneixements i de valors, la nostra Escola Municipal de Música també incideix més enllà en l'esfera social, acostant la música també a la ciutadania de Santa Coloma a través de diferents projectes. El Santa Coloma Sona i Santa Coloma Sona Més a les escoles, també el Musicalment conjuntament amb l'associació AMAME, també en projectes d'aula d'extensió universitària amb la gent gran i amb tants altres aspectes de la nostra ciutat. Per últim, m'agradaria situar el context en el que ens trobem en aquests 40 anys d'escola. Aquests 40 anys s'han complert en una època molt complicada, una època de pandèmia a nivell mundial pel coronavirus, per el Covid-19, en els últims 2 anys d'aquests 40 anys de l'escola. I en aquestes circumstàncies també la nostra Escola de Música, amb la direcció i tot l'equip docent, tècnic i administratiu al davant i amb el suport absolut del nostre equip de govern i del nostre Ajuntament, ha tirat endavant, s'ha adaptat a la situació en la que ens hem trobat. Durant el confinament que ha hagut de patir la ciutadania, tancada en els domicilis i després amb el desconfinament que s'ha fet a poc, la música ha estat importantíssima, les famílies així ens ho han fet saber, que en aquells moments de por, d'incertesa, etc., amb la situació del Covid, aquesta continuació de les classes de l'Escola Municipal de Música que es va arremangar, que va buscar solucions tecnològiques per poder seguir fent en la mesura del possible totes les classes online perquè les criatures i les seves famílies tinguessin aquesta connexió amb la nostra Escola Municipal de Música, doncs va ser un element importantíssim, no només a nivell de coneixement, sinó també a nivell de valors i a nivell de mantenir també l'estat anímic en aquests moments tan difícils. Per tant, la nostra més gran felicitació per l'Escola Municipal de Música de Santa Coloma de Gramenet, que és un orgull per nosaltres i que és un orgull per tota la ciutat. Aquests 40 anys s'han celebrat a través d'un cicle que s'ha anomenat 40 anys, 40 concerts, durant el qual s'han fet concerts en diferents espais, a l'Auditori, Can Roig i Torres, però també arreu de la ciutat. S'han fet concerts de nens i nenes, nois i noies, a les portes de les biblioteques, en d'altres espais
a l'aire lliure que han permès que persones que habitualment no s'acosten al món de la música o de la música clàssica hagin pogut gaudir també d'aquest privilegi que és escoltar música en directe dels nostres nens i nenes i nois i noies. És un gran orgull per la nostra ciutat, per 40 anys més. Moltes gràcies.